Hola, molt bona nit. El terrasseny Josep Rull serà anomenat aquest dijous conseller de Territori i Sostenibilitat del nou govern de la Generalitat. Així ho ha confirmat a Canal Terrassa el mateix Rull. El polític local se sent privilegiat de formar part de l'anomenat govern de transició nacional. Rull no és el primer terrasseny que arriba al govern català. El democristià Oriol Badia va ser conseller de treball a la dècada dels anys 80. Ho expliquem de seguida. Abans, altres titulars al sumari. Comencen els treballs d'asfaltat de 12 carrers a 8 barris de la ciutat. Les primeres obres s'estan fent simultàniament al centre i a Can Aurell. La resta d'intervencions s'aniran succeint fins a finals de febrer. Treballs de neteja i millora d'espais públics centren dos nous plans d'ocupació. L'objectiu és que 103 persones en situació de vulnerabilitat puguin treballar i que la seva tasca reverteixi a la societat. La destitució de David Pirri i tot el seu cos tècnic causa malestar dins el vestuari del Terrassa Futbol Club. Els jugadors del primer equip han convocat una roda de premsa per a les 8 a l'Estadi Olímpic. Un dibuix de Salvador Alavedra serà la imatge del Festival de Jazz de Terrassa d'aquest any. El grafisme ha anat a càrrec del més petit dels seus fills. Josep Rull prendrà possessió del càrrec de conseller de Territori i Sostenibilitat demà passat. Aquest matí hem pogut parlar amb el dirigent convergent. Entre d'altres coses, ens ha dit que és un privilegi formar part de l'anomenat Govern de Transició Nacional. Sobre la refundació de Convergència Democràtica, Rull avança que hi haurà un congrés a la primavera. Dijous al matí, Josep Rull serà anomenat conseller de Territori i Sostenibilitat del nou govern de la Generalitat, anomenat de Transició Nacional, dins de l'àrea econòmica que dirigirà el vicepresident Oriol Junqueras. Així ho ha confirmat el mateix Rull a Canal Terrassa. Com algú que, que es dedica a la política des de fa molt temps i que és sobiranista, poder participar del govern de Transició Nacional i poder servir directament la gent és un privilegi que no té, que no té paraules per poder-lo definir. Des de les seves noves responsabilitats, Rull assegura que haurà de preparar les estructures d'estat per desconnectar amb Espanya i prioritzar el transport públic i l'ordenació del territori des d'un punt de vista urbanístic i ambiental. No és el primer terrassenc que arriba a aquest càrrec. Oriol Badia va ser conseller de treball entre 1984 i 1988. Rull no creu possible compatibilitzar les seves noves funcions amb l'actual càrrec de coordinador general de Convergència Democràtica de Catalunya. És difícilment compatible, és difícilment compatible fer les, les dues coses, però el que és segur que, que, que faré, ara ho hem d'acabar de decidir, és involucrar-me molt i continuar pilotant tot el procés de refundació del partit. Això sí que aquesta és la feina per la qual se'n va triar en el seu moment i és la feina que, que m'agradaria poder culminar. El futur conseller ha qualificat l'acord de govern entre Junts pel Sí i la CUP d'agònic. Sí, ha costat molt, ha sigut agònic, això és literalment així, però el resultat final eh, ens permet fer dues coses que són molt importants. Tenir un govern que afronti el dia a dia de la gent d'aquest país. No, no podíem tenir més temps a un govern interí, cal prendre decisions, cal lluitar contra la crisi econòmica, cal fer front a la pobresa, cal ajudar a l'empresa a crear ocupació i, per altra banda, reimpulsar aquest procés de transició nacional, aquest procés cap a la, la, la creació d'un estat propi. Hi haurà molta intel·ligència jurídica i molta intel·ligència política per trobar els millors itineraris, per assolir l'objectiu sempre emparats amb el màxim nivell de, de seguretat jurídica. Aquesta és la nostra idea. La, la voluntat no és incomplir una legalitat, sinó substituir una legalitat per una altra que sigui legítima i que sigui democràtica. Sobre la refundació de Convergència Democràtica de Catalunya, Rull avança que hi haurà un congrés al maig o al juny per fer visible un nou partit al servei d'un nou país. Aquesta setmana han començat els treballs d'asfaltat de 12 carrers a 8 barris de la ciutat. Les primeres obres s'estan fent de forma simultània al centre i a Can Aurell. La resta d'intervencions s'aniran succeint fins a finals de febrer. Aquest dilluns han començat els treballs d'asfaltat de diferents carrers de la ciutat. Es tracta d'un paquet d'actuacions que inclou 12 vies a 8 barris diferents. L'Ajuntament de Terrassa hi destina més de 400.000 euros. Les primeres obres s'estan fent de forma simultània al centre i a Can Aurell. La resta d'intervencions s'aniran succeint fins a finals de febrer. L'objectiu de les reformes és cobrir les necessitats ordinàries de manteniment del teixit viari urbà i garantir el bon estat del ferm. En tots els casos es tracta d'actuacions en els trams on l'asfaltat està malmès i no del reasfaltat de vials sencers. Amb tot, algunes intervencions comportaran restriccions de trànsit, talls de carrers i canvis en els itineraris dels autobusos, que s'anunciaran puntualment a mesura que avancin els treballs. La planificació de les obres s'ha fet de manera que les afectacions i molèsties siguin mínimes. Per això, moltes de les actuacions es faran en caps de setmana, quan el volum de trànsit en determinats carrers és més baix. Les obres les durà a terme l'empresa Eurocatalana Obres i Serveis Societat Limitada. El termini d'execució és d'un mes i mig. Continuen els plans d'ocupació engegats i finançats per l'Ajuntament i la Generalitat. Un centenar de persones treballen des de desembre netejant i millorant els espais públics. La intenció és que les persones en situació més vulnerable puguin treballar i que la seva tasca reverteixi a la societat. Treballs de neteja, millora i rehabilitació de diversos espais públics de la ciutat. Aquestes són les tasques de les que s'encarreguen les 103 persones seleccionades en els darrers dos plans d'ocupació municipals. Han estat contractades per sis mesos i treballen des del passat 30 de desembre organitzades en diferents equips distribuïts en el territori. En alguns casos, la feina es complementarà en formació durant sis mesos més. Per impulsar aquests dos plans d'ocupació, l'ajuntament va presentar les sollicituds al Servei d'Ocupació de Catalunya. L'objectiu és que aquelles persones en situació més vulnerable puguin treballar i que la seva tasca reverteixi a la societat. Es tracta de dos programes finançats al 86% per la Generalitat. La resta és d'aportació municipal. Treball als barris amb un import de 882.000 euros està lligat als plans de barris del districte 2 i de la Maurina. Per tant, les persones contractades són residents en aquests barris i desenvolupen les tasques en el mateix territori. Pel que fa a treball i formació, amb un cost de gairebé 365.000 euros, se centra en la campanya Neteja en marxa, donant suport als equips municipals de neteja de la ciutat. En tots dos casos, la selecció del personal l'ha fet el Servei d'Ocupació de Catalunya, Posteriorment, el servei local d'ocupació ha estat el responsable de fer les entrevistes per a la selecció final. L'Ajuntament de Terrassa rellençarà en els pròxims mesos la revista Sortim, finançada íntegrament amb publicitat. Ho fa davant la supressió de la partida destinada a la revista Visquem Terrassa, aprovada en el ple extraordinari de pressupostos del desembre. La nova revista serà gratuïta, tindrà una periodicitat trimestral i arribarà a totes les llars de la ciutat. No suposarà cap despesa per a l'ajuntament, ja que com hem dit, es finançarà a través de la contractació de publicitat. L'ajuntament té previst obrir un concurs públic per adjudicar a una empresa externa la comercialització de l'espai publicitari de la nova publicació municipal. Es preveu que la nova publicació, que llançarà el consistori, disposi també de la corresponent versió digital. Atracament amb violència aquesta matinada a Terrassa. Tres homes que parlaven castellà s'han emportat 12.000 euros en un assalt a l'empresa Pelican Rouge. Els dos treballadors afectats es recuperen de l'ensurt i dels cops de poca consideració que han patit. Tres encaputxats han assaltat aquesta matinada l'empresa de vending Pelican Rush Coffee Solutions, situada a la carretera de Montcada, darrere un autoservei de venda per a majoristes. Els lladres han saltat la tanca que encercla la instal·lació i han irromput en el magatzem, tot i que està dotat amb alarma, càmeres i d'altres mesures de seguretat. Els assaltants que parlaven castellà han reduït amb un ganivet els dos treballadors que a les 5 del matí es trobaven a l'empresa i s'han endut uns 12.000 euros que hi havia a la caixa. Ràpidament han fugit amb una furgoneta de l'empresa que en aquests moments busca la policia. Els Mossos d'Esquadra han estat tot el matí a l'empresa a la recerca d'empremtes i revisant les imatges de les càmeres, malgrat els tres homes anaven encaputxats i portaven guants. Els dos treballadors es recuperen de l'ensurt i dels cops de poca consideració que han patit. A l'empresa Pelican Rouge hi treballen unes 25 persones, la majoria en horari de matí. Cambiant de tema, una entitat contra els maltractaments infantils està elaborant un llibre contra l'assetjament escolar que es vendrà per la diada de Sant Jordi. El col·lectiu Nascut a Terrassa denuncia un augment de l'assetjament a les escoles per la pèrdua, diuen, dels valors tradicionals. L'Associació en contra els Maltractaments infantils i juvenils de Terrassa distribuirà un llibre per Sant Jordi als centres d'ensenyament per prevenir l'assetjament escolar. Es tracta de la història protagonitzada per un animal amb el qual els alumnes afectats s'hi poden identificar. L'entitat denuncia un augment de l'assetjament a les escoles per la pèrdua dels valors tradicionals. He fet un compte amb ajuda de psicòlegs, que es diu Bichu, i aquest conte doncs, parla una miqueta d'un doncs, bitxo, d'un camaleó, doncs, que és com un animal estrany, no? que arriba doncs, aquí a Espanya, ve de l'Àfrica, arriba aquí a Espanya, i com ningú coneix aquest tipus d'animal, doncs, tothom es fica amb ell. No? Doncs és una mica el que passa aquí amb els nens avui en dia a les escoles, que doncs, conta doncs, bueno, doncs, perquè el nen porti ulleres i tal, doncs es comencen a ficar amb ells. Sempre hi ha hagut assetjament escolar, vull dir, nosaltres també n'haurem patit, però de diferent manera. No? Avui en dia són més agressius els nens, els valors jo penso s'han perdut amb totes les generacions, així ho han explicat en l'entrega d'una panera de Nadal que ha guanyat Roser Rodríguez, un lot de tot tipus de productes cedits pels comerciants terrassencs valorats en més de 3.000 euros. Des del 2012, l'associació infantojuvenil Raquel Sidera, que disposa d'una pàgina web a la xarxa, agrupa diversos professionals i organitza activitats per prevenir l'assetjament i la violència a les aules entre els més joves. S'han perdut els valors, s'ha perdut tot, i vaig pensar, ostres, eh, hi ha alguna entitat que ajudi aquests nens? Em vaig començar a mirar per internet i em vaig donar compte que realment no hi havia res. I bueno, vaig començar a parlar amb psicòlegs, amb psiquiatres, amb coach, i bueno, va néixer la idea doncs, de muntar una associació dedicada doncs, a la prevenció de l'assetjament escolar, a la prevenció doncs, de pares doncs, divorciats que, doncs, que intentin doncs, no jugar amb el factor dels nens, al eh, ciberbullying sobretot. En la seva campanya contra l'assetjament escolar, l'entitat també treballa en un programa específic per a unes ulleres de realitat virtual, reintroduir els valors dels jocs tradicionals i organitzar xerrades pels pares en els centres d'ensenyament de la ciutat. Comencem els esports parlant de la crisi al Terrassa Futbol Club. La destitució de Pirri i la baixa de Montero han creat malestar a la plantilla. Ara mateix els jugadors del primer equip estan fent una roda de premsa a l'estadi olímpic. El club d'altra banda presentarà dimecres José Luis Duque. Sí. Sí. La destitució de David Pirri i tot el seu cos tècnic encara coeja dins el vestuari del Terrassa Futbol Club. La plantilla s'ha reunit aquest dilluns al vespre per valorar la decisió presa pel Consell d'Administració i ha manifestat que no hi està d'acord. El president Jordi Cuesta i el vicepresident esportiu el de Fons Dobles han conegut el malestar dels jugadors quan els han presentat José Luis Duque com a nou inquilí de la banqueta garenca. Va ser una trobada molt tensa, com ho demostra que l'equip no es va exercitar sobre el terreny de joc com estava previst. De fet, Sergio Montero, que havia estat cessat com a secretari tècnic, també ha causat baixa com a jugador, segons ha comunicat el club agarenc aquest mateix dimarts. El vestuari considera que la destitució del tècnic de Badia no està justificada per causes únicament esportives, com s'ha volgut assenyalar als mitjans de comunicació i que darrere hi ha un rerefons extraesportiu. De fet, les relacions entre Junta Directiva i Secretaria Tècnica eren distants degut a les diferències existents en el capítol de fitxatges, entre d'altres aspectes. Els jugadors de la primera plantilla han convocat una roda de premsa per aquest dimarts a les 8 del vespre de cara a donar la seva versió. Dimecres a les 5 de la tarda hi ha prevista la presentació de Duque com a nou entrenador. Després de recuperar la pau institucional amb el canvi de propietari i l'ampliació del Consell d'Administració, tornen a baixar les aigües tèrboles al club. I a la primera catalana, Clara derrota del Terrassa Futbol Club 1900 per 3 a 0 davant la Rapitenca. En el darrer partit de José Luis Duque a la banqueta, el conjunt agarenc va oferir una pobra imatge. El filial del Terrassa només ha sumat 3 dels últims 15 punts possibles. El Terrassa Futbol Club 1906 no ha començat bé el 2016 i diumenge va encaixar la derrota més contundent de la temporada en perdre per 3 a 0 al camp de la Rapitenca, en l'últim partit de José Luis Duque al front de l'equip. La primera meitat va ser equilibrada amb ocasions per a un i altre equip. El Terrassa 1906 va tenir en les botes de Serra l'oportunitat d'avançar-se en el marcador, però el porter Miquel va estar encertat en la seva intervenció. A un minut del descans, els del Montsià van marcar, marxant amb un mínim avantatge en el marcador. Va ser una falta molt ben executada per Moja, en què Carlos no va poder fer res, tot i la seva estirada. En el segon temps, els locals van ser molt superiors i als 8 minuts de represa, a la sortida d'un corner Manolo va fer el 2 a 0. A partir de llavors, els agarencs es van volcar a l'atac i això va aprofitar la Rapitenca per fer el tercer a la contra, però amb la mala fortuna que Lucas va desviar a la seva pròpia porteria un xut de peque. Jo crec que la primera part, pues bueno, tant ells com nosaltres, hem tingut ocasions de gol, però se veia la Rapitenca molt més posada en el camp, on ens creava situacions de perill constantment, i nosaltres pues bueno, hem tingut tres ocasions bastant clares que podíem haver fet algun gol, y al final de la primera parte pues el gol nos ha hecho bastante daño. Luego ya en la segunda parte creo que ya no ha tenido el partido color. El Terrassa 1906 és de a la classificació. Dissabte rep el Lleida B. I a la segona catalana, la primera jornada de l'any, ens va deparar un derbi al Camparellà de Sant Cristóbal, que va guanyar el conjunt de Juan Carlos Cazorla per 4 a 2. Els locals van encarrilar molt bé el partit, ja que es van col·locar amb un favorable 3 a 0. Campano i Plaza a la primera part i Rubén, als 10 minuts de la represa, semblaven deixar el partit sentenciat. Però els parroquials van reaccionar a aquest marcador i en un minut van fer dos gols. Primer Adrián i posteriorment Pablo retallaven distàncies i col·locaven el 3 a 2 en el minut 64. El Camparellada, però, va fer el quart gol mitjançant Jonathan Sánchez, situant el definitiu 4 a 2. Tot i la derrota, el Sant Cristòbal és de 0 amb 20 punts. El Camparellà d'Estranger amb 17, mentre que el Sant Lorenzo, que va empatar a 2 a casa amb alcaldes de Montbui, ocupa la novena posició amb 23 punts. I en hoquei okay patins, nova victòria de l'Esferic a l'hoquei okay lliga femenina. L'equip d'Octavi Font es va imposar per 4-1 a l'Igualada amb un hat-trick de panxa a puertes a la segona meitat. Les agarenques ocupen la sisena posició quan queden només dos partits per acabar la primera volta. Amb aquesta victòria es classifiquen virtualment per a la Copa de la Reina. L'Esfèric va derrotar dissabte l'Igualada per 4 a 1 en partit corresponent a l'onzena jornada de l'Hockey Lliga Femenina. El conjunt d'Octavi Font va aconseguir un triomf molt important, ja que el classifica virtualment per la Copa de la Reina. Panxaportes amb un hat-trick va ser l'autèntica protagonista del partit. Alba Romaguera, als 5 minuts, va disposar d'un penal per avançar les agarenques, però no va estar encertada. L'Esferic, però, ho va seguir intentant i en el minut 10 va inaugurar el marcador amb un xut creuat de Sílvia Ferrer. Amb aquest mínim avantatge es va arribar al descans, ja que les dues porteres es van encarregar que no hi haguessin més gols amb les seves aturades. A la represa, l'Esferic va incrementar la seva intensitat en el joc i Puertes es va erigir en tot un malson per la defensa visitant. Als 4 minuts, una infracció sobre Romaguera la va convertir en falta directa la jugadora xilena. Una bona combinació de tot l'Igualada va permetre retallar distàncies mitjançant Meritxell Martínez, però l'alegria visitant va durar poc, només 40 segons, els que va tardar a portes en fer el 3-1 en una bona acció individual. El definitiu 4-1 també de la jugadora xilena va arribar a 26 segons pel final. És vital començar l'any guanyant. A més, les condicions que hem tingut per entrenar no han sigut les millors, perquè ens arribaven, doncs, a la panxa ens arribava el, just el dijous, la Sílvia també ens va arribar el dijous, la panxa encara no ens ha arribat, amb la qual cosa doncs, l'equip estava una mica marmat, però crec que tothom ha donat la cara. Ha contrarrestat la falta de físic amb, amb molt de cap i, i bueno, el resultat ho diu tot. L'esfèric ocupa la sisena posició amb 18 punts i li treu 5 al a l'equip que quedaria fora de la Copa quan queden només dos partits per acabar la primera volta. Dissabte, les agrenques visiten el Girona. La 35a edició del Festival de Jazz tindrà un dibuix de Salvador Alavedra com a imatge del certamen. El cartell recull en la figura d'un acolorit contrabaixista l'esperit i l'estil del creador, que ens va deixar el passat 15 de juliol. Aquest dibuix de Salvador Alavedra serà la imatge del Festival de Jazz de Terrassa d'aquest any, el cartell de la 35a edició del certamen recull en la figura d'un acolorit contrabaixista l'esperit creador i d'estil profundament personal del dibuixant terrasenc. El grafisme ha anat a càrrec del més petit dels seus fills, en Ricardo. És l'homenatge d'amics de les arts i joventuts musicals a l'artista, mecenes i activista que va morir el passat 15 de juliol, poc després d'exposar part de la seva obra al Centre Cultural en la mostra El dibuix i la música. Poc se sap encara del festival, que se celebrarà del 2 al 20 de març del 2016 només que l'estructura serà molt similar a la l'any passat, que va comptar amb la participació de 39.000 persones. Un dels primers actes que s'ha donat a conèixer és la projecció del film The Case of the Three-Sided Dream. Serà el 9 de març al Cinema Catalunya en el marc de les sessions a la Filmoteca de Catalunya. El títol forma part de la selecció Inèdit 2015, que recull els millors documentals de la passada edició del Festival de Documental Musical Bifiter. La Biblioteca Central de Terrassa ha estat escenari aquest dilluns a la tarda d'una conferència que ha abordat el que es coneix com a Mindfulness, la meditació per la vida diària en cinc passes. La xerrada ha anat a càrrec de Gen Kelsan Revior, mestre del Centre de Meditació Kadampa de Barcelona. És monjo budista i mestre de meditació. En la xerrada, el monjo budista ha parlat de mètodes pràctics per aconseguir la felicitat perdurable i donar sentit a la nostra vida moderna. En el transcurs de l'acte s'ha presentat també el llibre «Ocho pasos hacia la felicidad» de Gen Kelsan. Amb el nou any s'han reprès les visites que algunes de les escoles de Terrassa fan a les instal·lacions de Canal Terrassa i la ràdio municipal, aquesta casa. Avui dimarts els hi ha tocat el torn als alumnes de cinqueda primària de l'escola Labet del carrer del Cardaire. Amb imatges d'aquesta visita escolar acomiadem l'informatiu nit. Ja sabeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials, del Facebook, del Twitter i del YouTube. Gràcies per la vostra atenció, ens tornem a veure demà. Us hi esperem. Bona nit.